Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell, de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren l'hivern, l'estiu, la primavera també passà la tardor, dies de pluja i de vent, i circulava la rosa, perquè ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després, però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper i circulava la rosa, però molt secretament. I de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia a alta volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies, va manar l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver interrogatoris. Ningú no en sabia res. Però, com una consigna, circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. La historia ya está pasada, por si terra la taparen, pero el mal que vinga d'ella veurà el massa, rosega encara i alcança tot el poble.